els nostres alumnes sempre ens diuen que és un lloc on poden ser ells mateixos. Perquè a l'EM aprenem en grup, jugant i des de la pràctica. Perquè necessitem el teatre, que ens fa posar la pell de l'altre i ens ajuda a ser millors persones. Per enfrontar-se als reptes amb seguretat i convicció. Perquè tornarem amb mesures de seguretat. Per tenir un espai en el nostre dia a dia per poder fer teatre, per poder ballar, per ser creatius i creatives. Perquè l'art, quan es comparteix, creix. És una escola pública de tothom i per tothom. Per sentir-me a prop de la meva gent. Perquè fa temps un dramaturg ens va ensenyar que l'art és un martell per donar-li forma a la realitat. Perquè som un equip espectacular. El Covid-19 i el llarg confinament són temporals, però la cultura i el teatre que tant ens estimem són per sempre. Perquè l'art i la cultura Han fet menys feixuc aquest confinament. Perquè ara, més que mai, necessitem treure i compartir emocions. Per obrir totes les portes i tornar a somriure junts. Si vols crear, compartir i somiar, vine a l'aula. Ara, més que mai, el teu cos i la teva veu necessiten expressar-se. Fes el que t'agrada. Perquè juntes podem fer sonar la música que portes a dins. Perquè cantant, ballant i actuant es viu molt millor. Perquè el confinament ha posat de manifest la importància de les arts. Per créixer, per aprendre, per ser més feliç. Doncs per fer molts amics i amigues. Perquè tot això que hem viscut ho convertirem en una obra de teatre de ciència-ficció. És una manera de posar llum al nostre imaginari i compartir-lo amb el món. Que quan treballem en grup arribem molt més lluny del que arribaríem mai quan anem sols. Perquè necessitem expressar-nos amb el cos, la veu, les paraules i la música. Perquè ara més que mai necessitem l'art. L'art. Aquestes ganes inconfinables de sentir-nos vius quan compartim amb altres una sensibilitat comuna. Ei, vine a l'aula. Vine a l'EM.